Estem a les portes de l'estiu, aquí al Penedès. La floració està en plena esplendor. Sol durar entre 10 i 15 dies, aproximadament. És un moment molt maco, però és un moment molt delicat, ja que el temps ens pot determinar la collita. Depenent de la floració que tinguem, doncs d'aquesta manera fa que tinguem més o menys bona collita. Un any de molta pluja ens pot baixar bastant la producció. Varietats que solen fallar bastant amb el tema de floració és el xarel·lo i el merlot. Aquestes varietats afectades queden brimades, és a dir, els grans no queden pol·linitzats. D'aquesta manera podem perdre part de la collita. Aquí al Penedès és molt important que en temps de floració faci calor i una mica de vent.